Bona nit i benvinguts a l'espai de l'entrevista d'actualitat. Avui en tenim amb nosaltres a l'escriptora i historiadora de Cardedeu, Assumpta Montellà, que ens parlarà del tema de l'exili de les dones. Bona nit, Assumpta. Gràcies per acompanyar-nos. Bona nit. Un dels mèrits que se't pot atribuir és que haver descobert una de les figures potser més importants dels últims anys, que és la d'Elizabeth Eidenbenz. Explica'ns una mica, tu que la coneixes i que has pogut parlar amb ella, com és i quins són els mèrits que li podem atribuir? És una dona que va avançar del seu temps, sempre ho ha estat. Vull dir, l'any, quan ella tenia 21 anys, ja feia de mestra a Dinamarca, i només en tenia 23 i ja va venir aquí a l'Espanya en guerra del 37, no? Quan tenia 25 va fundar la maternitat d'Elna i després va continuar, un cop acabada la Segona Guerra Mundial, doncs obrint cantines per nens orfes enmig de Viena, la Viena derruïda, i després va continuar treballant doncs fent de mestra per dones que sortien d'aquella postguerra tan profunda que hi havia a Centre Europa per introduir-les en les cadenes de producció que hi havia a Siemens. Per tant, ella estava treballant per la reinserció laboral de les dones molt abans que aquí practiquéssim aquestes polítiques d'igualtat. Per tant, tots aquests inputs ens demostren una mica que és una dona que realment ens ha obert camí a totes nosaltres. A la maternitat d'Elna hi arribaven homes, dones, però majoritàriament dones embarassades. Quin tipus de dona exiliada arribava a Elna i quina era també la que fugia, que potser no anava a Elna, però que fugia exiliada? Sí, bàsicament eren els que estaven recloses en els camps de refugiats, els camps de concentració francesos. Eren dones de l'exili republicà, que havien marxat seguint els seus companys, els seus marits, dones que marxaven per mimetisme, no? Va marxar moltíssima gent d'aquí i de Catalunya, a vegades sense cap raó aparent, només perquè tothom fugia. Va haver-hi moltes dones que van marxar per aquest motiu i es van trobar després soles i abandonades, algunes solteres, doncs embarassades, i això encara dificultava més la tornada. Per tant, es van trobar enmig de tota aquella gentada i havien de parir. I per tant, van saber que a Elna hi havia aquesta mena de maternitat i l'Elisabet les acollia totes, tant si eren republicanes espanyoles, catalanes, com jueves. No li importava cap, ni cap color polític, ni cap raça, ni cap ideologia religiosa. Per ella tot eren dones i les havia d'ajudar. I una mica quina és la tasca que... Potser normalment es parla d'exiliats i de... Però per què diem exili de les dones? Per què és destacable això? Perquè les dones sovint som invisibles, i a la història també. I crec que com a dona, com a mare i com a historiadora hem de posar el focus, el zoom, en una perspectiva potser més femenina. Perquè quan mires, repasses la història, vull dir, sempre l'escriuen els que guanyen les guerres, les victòries, poques vegades l'escriuen els que la perden, però mai l'escriuen les dones, la història. Per tant, penso que en un cas com aquest, en què l'Elisabeth Eidenbenz ha ajudat tant a minvar aquesta invisibilitat de la dona, crec que s'ha de remarcar, no? Perquè, de fet, crec fermament, i no perquè sigui dona, sinó perquè ho crec, que la dona és el puntal d'una societat, tant si està en temps de guerra com si està en temps de pau, com si està en temps d'exili. La dona, si està en el camí correcte, no hi ha res que l'aturi. És evident que de dones importants al llarg de la història n'hi ha hagut moltes, que passa que potser no s'han donat tant a conèixer i reconeguts. Podem dir que l'Elisabet és potser una de les primeres, si més no, de la història més contemporània, de les primeres dones heroïnes que podem reconèixer? Sí, clar, vull dir, hi ha molts noms propis de dones, no? Des de Maria Olera Campmany fins a Mercè Rodoreda, vull dir, podríem parlar de molts noms. El que passa que xoca, no?, que l'Elisabet Eidenbenz sigui una heroïna anònima fins fa ben poc, que l'has de recuperar una mica resseguint la memòria oral arran de terra de la gent que t'explica històries menudes, petites, anònimes, i aleshores te n'adones que hi ha dones que fan la feina que pertoca en el moment que els hi toca, no? Ella sempre diu que el seu paper d'heroïna, entre cometes, sobresurt perquè li va tocar viure un temps excepcional, un temps entre guerres. Evidentment, ara potser costa més trobar herois i heroïnes anònimes pel carrer perquè tot màxim que tenim és aquesta crisi, que també déu-n'hi-do, no? Però vull dir que, esclar, en un temps de guerra sí que el temps és excepcional i que qualsevol ajuda doncs, ja és un gest de solidaritat extraordinari. Qualsevol doncs, acció d'apropar-te a una persona per fer-li costat ja és una generositat, no? I per tant, ella, doncs, diguem-ne que hem dimensionat la feina que va fer perquè possiblement el més excepcional és el temps que li va tocar viure.
una mica des de la teva experiència i sobretot d'historiadora, com veus el paper de l'evolució de la dona? Perquè sempre es parla de que la dona doncs, ha canviat l'evolució del paper, el rol que té en la societat. Com creus tu, com valores aquest rol actualment? Home, jo penso que hem fet passes importants a l'hora de reivindicar la figura de la dona. En la historiografia, doncs, anem més a poc del que jo voldria, però evidentment estem fent història de gènere perquè el paper de la dona sigui important, no? El que passa que encara queda molt camí per recórrer i avui en dia, doncs, aquí podem celebrar el dia 8 de març, el Dia Internacional de la Dona Treballadora, però encara hi ha països arreu del món que això s'ha de fer de manera clandestina. I fins que no hi hagi una dona que pugui reivindicar la seva jornada, encara que sigui simbòlica, sense que corri perill la seva vida, doncs la feina no està del tot acabada, ni molt menys. Molt bé, doncs t'agraïm que hagis estat avui amb nosaltres aquí i segurament ens anem trobant, perquè suposo que el tema de la pel·lícula sí que sempre et preguntem per Sí. la famosa pel·lícula de la maternitat d'Elna, que Està ens al sentim caure. a Ara parlar, sí, ara sí que està sí? al caure. Vaig parlar amb Està el al Jaume caure. Roures fa cosa d'un mes, perquè jo mateixa també doncs, tenia els meus dubtes que el tema no s'hagués esperat, i em va dir que per l'octubre-novembre, ara ja sí que tenia la financiació doncs, resolta, Va i ser un problema que de diners, del tema de suposo la que crisi, és no? un problema de diners, no? I que ja ho tenia resolt i que l'octubre-novembre doncs, es començava ja el rodatge per estar en cartellera doncs, el 2011. Molt bé, doncs ja ho sabeu, estigueu ben atents perquè d'aquí ben poc tindrem la pel·lícula de la maternitat d'Elna als nostres cinemes. Gràcies per acompanyar-nos i ens tornem a veure aviat. D'acord, Gràcies. gràcies. Molt bona nit.